Hola, ¿qué tal? Comba, gracias por acompañarnos un día mes así a Telesefaro, la televisión de Gandía y la comarca. Ya saben, siempre acompañándolos en la nuestra programación, que inclou este magazine que pueden ver de dilluns a divendres y también se pueden ver a través de la web telesafor.com. Avui parlem de Josep Camarena. Hi ha una sèrie de jornades, una oferta que no poden perdre l'oportunitat de seguir. Anem a donar tots els detalls d'aquestes jornades, Josep Camarena, el contingut i qui està darrere de la seva organització, i tota aquesta informació la tenen en aquesta entrevista que els oferim. Medievalista, historiador local i mestre. Avui dediquem el programa a Josep Camarena i és que encara estem celebrant el naixement, el centenari del seu naixement. I ara anem a sentar-nos en un cicle de conferències que tindrà lloc a la Casa de la Marquesa dimarts 23, dia 24 i dia 25. Per a que prenguem bona nota, serà a les 7:30 els 3 dies que els acabe de comentar. Les persones que m'acompanyen seran les encarregades de donar-nos el detall i repassar un poc, recordar la importància, la trajectòria de Josep Camarena. Com a consellera del CEIC Alfons el Vell, Anna Igualde. Anna, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I com a coordinador d'aquest cicle de conferències que anem a detallar ara qui són els convidats, ens acompanya Frederic Aparici. Frederic, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, centenari del naixement de Josep Camarena, que es mereix esta celebració i molt més, i no serà l'única. Fem una valoració general i després detallarem. Enguany és el centenari i per motius de la pandèmia s'han hagut de retardar tot tipus d'activitats en motiu del centenari de Camarena. Comencem amb el cicle de conferències que coordina Frederic, sí. I després hi haurà més activitats. I bé, Camarena se mereixia que celebrarem el seu any per tot el que ha significat per a la comarca. Ell va ser director de l'Institut Laboral de Gandia i va marcar un abans i un després en el seu ensenyament. Ell va ser el primer que va posar sobre la taula els coneixements de la comarca i de Gandia i del seu districte. Sí. I per primera vegada els xiquets en les aules varen valorar la història de la seva ciutat i de la seva comarca en ple franquisme. Són moltes vessants, molts àmbits, però, Frederic, aquestes jornades que diem arrenquen el dimarts 23 en la Casa de la Marquesa a les 7:30, el que busquen és posar èmfasi, no?, parar atenció en aquesta vessant com a historiador de Josep Camarena. Efectivament, el cicle de conferències el que et tracta és de destacar probablement el vessant menys conegut de Josep Camarena, el seu vessant com a medievalista, i ho fem tot centrant-se en el que va ser el tema de la seva tesi doctoral, el regnat de Ferran I d'Aragó, sí. amb tres conferències. Una primera que és introductòria a propòsit de l'obra historiogràfica de Josep Camarena. La segona tracta el compromís de Casp i la relació entre el Regne de València i Ferran I d'Aragó. I la tercera conferència tracta de Ferran de Trastàmara, abans d'esdevenir rei de la corona d'Aragó com a noble castellà. Mm. Per això hem portat a dos historiadors especialistes en la matèria. El primer és Rafael Narbona, que és catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València i que farà la xerrada sobre aquesta relació entre el rei Ferran I i el Regne de València, que era la molla de l'os de la tesi de Camarena, per veure els progressos que s'han fet des del moment en què Josep Camarena, en 1941, va llegir la tesi, a l'actualitat. Perquè la història està en continu escritura, és un procés continu. El passat no canvia, però la interpretació i el coneixement que tenim del passat sí que canvia. Per tant, veurem els avanços historiogràfics de la historiografia valenciana que ha fet sobre el tema. I l'última de les xerrades ens presentarà un Ferran d'Antequera, Fernando de Antequera, per haver conquerit esta ciutat castellana, a càrrec de Virton Muñoz, que és també un especialista en l'estudi de la noblesa castellana, i en concret la seva tesi doctoral tractava sobre això, sobre la figura de Ferran d'Antequera.
i ens presentarà aquest personatge que des d'un punt de vista legal era el que menys requisits o menys drets tenia per a convertir-se en rei, però tenia un element que sempre ajuda, que són diners i soldats. I amb això va facilitar les coses. Bueno, has nomenat la segona i la tercera de les conferències a càrrec de, efectivament, de Rafael Narbona, de Víctor Muñoz, però la primera, la del dia 23, estaràs tu com a professor d'Història Medieval de la Universitat de València i coordinador. Vas a realitzar una semblança historiogràfica de Josep Camarena. Sí, el que tractaré és un poc de fugir d'allò que ja sabem, dels tòpics, d'aixos vessants que són certs, són totalment certs i justos, com a docent en l'institut, com a engrescador cultural en la ciutat, però jo vull ficar l'accent en el seu vessant professional, en el seu vessant com a historiador, contar efectivament com van ser aquest trasllat des de la universitat fins que acaba a Gandia i posar en valor i posar en context la seva producció historiogràfica, que òbviament avui en dia està molt sobrepassada, però que en el seu moment doncs, va ser un puntal i ell, anys després, sent professor a l'institut, continua vinculat a la recerca, com prova el fet de que Joan Fuster el va escollir a ell per a fer la història medieval en l'edició que es feu d'edició 62. Anna, interessant, ja no només esa vessant d'historiador de Josep Camarena, sinó tot un referent perquè va ser, podríem dir, precursor, pioner en el seu moment a l'hora de donar rigorositat a aquests treballs historiogràfics, a l'hora de treballar en l'àmbit educatiu, i les coses no eren fàcils en aquest context. No, ell posa, obri els ulls als seus alumnes a les aules. Els seus alumnes veuen llibres de Sanchis Guarner o primeres obres escrites en valencià, i ell trenca un poc l'educació d'un franquisme basada en el moviment nacional i en tota una sèrie de nacionalcatolicisme. Ell trenca i se centra en allò que domina, que és Gandia i la seva comarca. Anem a recordar, ell és nascut a Llocnou de Sant Jeroni. Sí, sí. Suposo que Satisfacció és el teu poble, també. Sí, és el meu poble, clar. Satisfacció i se li reconeix. Sí, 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 sí. És la persona clau per al poble, és el que marca un poc la llum i estem un poc orgullosos perquè ell forma part i és un poble menudet. I, bueno, i que fora director de l'institut i que fora una persona coneguda i que fora de Llocnou, pues encara més. Anem a recordar, perquè s'ha fet menció a la tesi de Josep Camarena, això està relacionat en un moment que ell va decidir tornar a casa, a la Safor, per dir-ho d'alguna manera. Comenteu-nos un poc què va passar en ese context educatiu. No sé, tu, Frederic, pots contar-nos, o Anna, el que va passar, per què va tornar va decidir tornar a la Safor. Bé, el que passa és que el món universitari és un món molt jeràrquic i amb una sèrie de patrons i de moviments o de procediments, i el fet de mancar del seu director de tesi, que va morir al poc de temps, doncs feu que ell li mancara un avaluador, un avalista, no?, per dir-ho d'alguna manera, sí. I això es va sumar l'arribada d'un catedràtic forani que damunt doncs, no compartia les seues tesis de recerca ni els seus objectius d'investigació. I, òbviament, aquell catedràtic pretenia crear la seva pròpia escola, de la qual Josep Camarena no en formaria part, i en aquest context és en el que Josep Camarena acaba en Gandia, en l'institut. Estem comentant l'aportació que va fer Josep Camarena també, però voldria que esplayarem un poc més aquesta idea que va revitalitzar i dignificar la història local dotant-la d'un estatus científic i un rigor que no tenia. Clar, perquè la genialitat de Camarena és fer de Gandia
el Gandia i la comarca el seu objecte d'estudi. Vull dir, allò sí. que els carrers que trepitgem podien ser dignes de posar-los per escrit i de contar la seva història. Vull dir, ja no es tractava només dels grans noms, dels grans reis, fins i tot dels grans reis valencians, sinó la gent de Gandia, els seus senyors, Alfons el Vell com a primer duc de Gandia, Alfons el Jove com a segon, Carles de Trastàmara com a Carles de Trastàmara, més conegut com Carles de Viana, com quart duc de Gandia, i per tant ell va revitalitzar tot això passat medieval de la vila i de la comarca, i d'això va fer producte un objecte d'estudi, la qual cosa era una rabiosa actualitat aleshores, perquè els discursos historiogràfics estaven situats en un altre nivell, en un nivell d'història política i d'un nivell de grans estats en construcció. Des del segle Alfons el Vell, com a consellera, Anna, sempre s'ha tingut molt en compte a Josep Camarena. De fet, no recordo en quin any... És el seu president honorífic. Honorífic. I n'hi ha diverses publicacions que des del Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals Alfons el Vell s'ha fet difusió d'aquestes publicacions per a part de la figura i de la trajectòria de Josep Camarena. Sí, un dels primers llibres que se va publicar va ser Josep Camarena, Lo cas al món rural, d'Ignasi Mora. Era un llibre basat en una conversa amb el mateix Camarena i era basat en unes gravacions, en uns àudios. Això se va transformar en un llibre i el llibre va ser reeditat ara fa uns pocs anys. I el centre sempre ha tingut com a referent Camarena, Joan Climent i tota aquesta generació de professors de l'Institut Vell. I parlàvem d'aquest àmbit educatiu que hi va apropar, no?, la passió, podem dir, per la història local a l'alumnat, a la gent jove, però també anava més enllà per allò de dinamitzador cultural. Sí, perquè Camarena, a banda de dedicar-se a Gandia i la seva comarca i a destapar un seguit de personatges com Ausias Marc o els Martorell, a banda d'això també feia excursions per la natura. També feia que els seus alumnes s'acostaren a l'entorn, a les muntanyes, a l'entorn més immediat. Ell era un precursor del paradigma de Haeckel, que era que un individu necessita l'entorn natural per a complementar-se. I ell és el primer que trenca amb les classes magistrals i diu no, anem a fer excursions a la natura, anem a conèixer el món d'Uber, perquè ell deia que un xiquet, per a que entenga la importància de l'Everest, ha de conèixer el Mont Uber perquè és la seva muntanya més propera. Només així podrà valorar l'Everest. I ell posa de manifest aquesta educació propera. Per tant, també va ser un precursor pel que fa a les noves tendències pedagògiques en aquest sentit, per exemple. Sí. Acostar a l'entorn més immediat dels xiquets per a que conegueren de primera mà, que ho palparen. Jo voldria comentar-me un poc, Frederic, com es va treballar, no?, el contingut d'aquest cicle de conferències. Recordem, els dies 23, 24 i 25 són aquestes jornades, cicle de conferències. Com s'han preparat? Perquè suposa que delimitar tantes possibilitats a l'hora de parlar de Josep Camarena no haurà sigut una tasca fàcil. No, la veritat és que teníem clar que no volíem tornar als temes de sempre i... Això era un punt de partida allà, i després, la veritat és que de tots els temes que va desenvolupar Camarena, el tema central de la seva tesi doctoral possiblement era el que ell mateix va deixar de costat o va reservar a l'alta producció científica. I per tant vam pensar que podia ser un tema interessant de tornar-hi, de veure què és el que ell va... concloure, veure què s'ha fet, perquè clar, ja hem passat el centenari del compromís de CASP, en 2012 es van fer tot un seguit d'actes i de recerques específiques al voltant del tema i del regne de Ferran I, i per tant estàvem en condicions d'oferir una mena de balanç. No? El cicle de conferències, sobretot això, una mena de balanç historiogràfic, obert al públic i en clau divulgativa, però que pretén fer un balanç historiogràfic de l'aportació de Camarena i del que s'ha fet en els últims anys al voltant d'aquest moment clau de la història valenciana, que és l'interregne i la entronització d'una nova dinastia, que són els Trastàmara.
Estem parlant d'aquest cicle de conferències, però la celebració del centenari de naixement de Josep Camarena no finalitza. No. En desembre comencen les rutes Josep Camarena, en el seu honor. La primera ruta és el 4 de desembre i serà una pujada a la Cuta, comencen en Llocnou, en el seu poble, i són una sèrie de 6 rutes centrades en els pobles de la Safor, que ja se publicitaran més endavant, però que comencem en desembre, que ja és la pujada a la Cuta. I les rutes estan patrocinades per Baleària, organitzades per el CEIC Alfons el Vell i col·labora l'Ajuntament de Llocnou. Per a participar és estar pendent de les xarxes socials del CEIC? Sí, estar pendent de les xarxes socials i també se facilitarà a través del centre, el CEIC Alfons el Vell, un correu on les persones que vulguin se poden apuntar. Fins a un aforament limitat? Sí, les places són limitades i bé, fins que arriben al número de places. Sí. Parlant de Josep Camarena i el CEIC Alfons el Vell, que és una combinació que no es pot separar, està aquesta miscel·lània en Josep Camarena, evidentment, que tot el món l'hem llegida o almenys hem escoltat parlar d'ella. També estem parlant d'un fons bibliogràfic important dels volums de Josep Camarena en el CEIC. Te refereixes a que Josep Camarena va donar el seu fons, sí, sí, i tot el seu material. Ell ho va donar a la biblioteca a la biblioteca comarcal, a la biblioteca de Gandia. Va donar també el seu estudi, la seva taula, ho va donar, bé, la família ho va cedir i l'Ajuntament va fer tot el possible per a que aquesta cedició se fora efectiva. Exacte. Va ser en l'any 1993 quan, nomenat president honorari, com has comentat abans, del Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals Alfons el Vell, Josep Camarena va rebre un homenatge a la sala de corones del Palau Ducal de Gandia. Però ara, estos tres dies, 23, 24 i 25, el punt d'atenció està en la Casa de Cultura, en la Casa de la Marquesa, o tindrà lloc a les 7:30 de la vesprada, entrada lliure fins a completar aforament, amb totes les mesures de seguretat anticovid acomplides. Es parlarà. Anem a recordar ja, per a tancar, Frederic, el títol o l'assumpte que es tractarà en cadascuna d'aquestes jornades i quines seran les persones. La primera, al teu càrrec. Sí, el dimarts a les 7:30 a la Casa de la Marquesa intervendré jo presentant, fent una semblança historiogràfica de Josep Camarena. El segon dia és el dimecres 24 a les 7:30, també a la Casa de la Marquesa, a càrrec del catedràtic d'Història Medieval Rafael Narbona, que parlarà de Ferran primer i del compromís de Casp, l'entronització de la dinastia Trastàmara, i l'últim dia és el dijous 25 a les 7:30, però a la casa a Foment. Val? Serà a Foment i no a Casa de la Marquesa. Allí intervendrà Víctor Muñoz, que és professor de la Universitat de la Laguna de Canàries, i ell analitzarà la figura de Ferran d'Antequera, de Fernando d'Antequera, com a noble castellà abans d'esdevenir rei de la corona d'Aragó, ni més ni menys. Prenem nota i, Anna, les rutes a partir de, recordem? Del 4 de desembre. Perfecte. Hem de disfrutar d'aquestes rutes, d'aquest cicle de conferències, dimarts i dimecres en la Casa de la Marquesa i dijous en els salons de Foment, així en Gandia. I és que Gandia i en el conjunt la comarca de l'Safor continua retent aquest merescut homenatge a la figura i a la trajectòria i a l'obra de Josep Camarena. Moltes gràcies, Anna, Frederic, per acompanyar-nos, per fer-nos aquesta visita, per avançar-nos i que la gent prenga nota i vivim la nostra història. Gràcies. Gràcies, Dani. Gràcies, Frederic. Gràcies a tu. Un plaer. Posem el punt final des d'ací, des de la plaça Escolapia de Gandia. Avui hem volgut parlar de Josep Camarena. Continuem celebrant el centenari del seu naixement. Gràcies per estar ahí. Fins al pròxim programa.